que organitzem aquí en el Garraf, amb els socis i simpatitzants de les nostres territorials, la de Vilanova, la de Cubelles, la de Canyelles, la de Sitges i la de Ribes. Avui debatrem amb els nostres convidats el programa electoral de les seves formacions. Recordeu de tancar els micròfons, ja que aquest debat serà gravat i aleshores, si no, sortiria les cares de les persones que tinguessin el micròfon obert i estiguessin parlant en un moment determinat. Estructurarem el debat de la següent manera. La Núria Valls, de Vilanova, conduirà el debat amb 3 preguntes, una per cada convidat, amb un temps màxim de 3 minuts per cada pregunta i durarà màxim uns 45 minuts. Mentre, des del xat de Zoom, podeu participar fent preguntes i comentaris a les respostes dels convidats. Aquestes preguntes formulades en el xat, en Xus Castillo en farà un recull i les reformularem en els convidats durant un temps màxim d'uns 10 minuts. A continuació, farem la pregunta de l'advocat del diable per cada un dels convidats, també amb una durada d'uns 10 minuts, és a dir, que esperem acabar sobre les 8:15 del vespre. A tots els nostres convidats els donem la benvinguda i les gràcies per voler participar en aquest debat. Tots ells són veïns del Garraf i presents a les llistes. Aquí faré una presentació per ordre alfabètic, de partit, de llista, perquè no hi hagin disputes. En primer lloc, us vull presentar de la CUP a la Marta Jofre. La Marta Jofre va en el número 43 de la llista, és ambientòloga, regidora de l'Ajuntament de Vilanova i portaveu de Capgiram CUP. També és membre de Bullanca Feminista. Per Esquerra, en Adrià Guevara, que va a la llista en el número 27. És regidor també de l'Ajuntament de Vilanova d'Infància i Joventut, Administració Electrònica, TIC i Oficina de les Entitats de Vilanova. És cap de l'oposició del Consell Comarcal del Garraf. Després, per Junts, en Jordi Serra, que va en la llista en el número 43. És enginyer industrial, és jubilat, és membre de MES, és exalcalde de Sitges, té una dilatada carrera com a gerent i consultor d'empreses i consorcis, i també és havia estat cap del gabinet de l'expresident Pasqual Maragall. I moltes altres coses. Per part del PDeCAT tenim a la Rosa Huguet, que van a les llistes en el número 22. És l'alcaldessa de Canyelles, presidenta de NODE Garraf, vicepresidenta del Consell Comarcal del Garraf i de la Mancomunitat del Tegar. I per final, de primàries, es presenta en Josep Maria Cremades, en el número 48. És membre del poble català independentista. I per definir-se, ell diu de si mateix, diu, no importa qui soc, sinó per qui lluito i què estic disposat a fer. M'agradaria recordar que en els nostres convidats, a bon entenedor, breu parlador, que diu la dita. També recordar, pel tema de parlar, a tots els que esteu assistint, mantingueu els micròfons tancats. Si qualsevol cosa que vulgueu parlar, que vulgueu fer pregunta, que vulgueu comentar sobre el que diuen, teniu el xat i feu-ho pel xat, perquè és un programa que es grava i, si no, no quedaria correcte. Prego que tots feu l'esforç d'apagar-vos el micròfon. I sense més, passo la paraula a la Núria Valls per començar ja el debat.
Bé, doncs, anem a començar amb la primera pregunta. El torn serà el mateix que hem fet de presentació. Primer parlarà CUP, Esquerra Republicana, Junts, PDeCAT i Primàries. En principi, us donem 3 minuts per respondre i anem fent. La primera pregunta seria la següent. Si mirem enrere, potser no tots els partits independentistes fan la mateixa lectura del que ha passat. Quina significació i quin mandat polític en treuen vostès de l'1 d'octubre, de la declaració d'independència del 27 d'octubre? I ara, si mirem al futur, en el cas de que el 14F hi hagi un 50% més 1 dels vots, quin significat i quin mandat polític en traurien? Comença Marta Jofre, de la CUP. Sí, hola, bona nit i gràcies per convidar-nos, primer de tot. De la presentació dic que jo ara mateix, en aquests moments, no formo part de Bullanga Feminista, tot i que he format part, però ara mateix estic dedicada a l'Ajuntament i no formo part d'aquest col·lectiu. També volia fer una prèvia, que és que crec que gairebé tots els que estem aquí, o potser tots estarem d'acord que aquestes eleccions no s'haurien de produir aquest diumenge, i no hauríem d'estar fent aquesta campanya en aquest context de pandèmia. Per nosaltres és una vulneració del dret a la salut i també de drets civils i polítics. I també ens sembla una vulneració de drets civils i polítics el fet que hi hagi més d'1 milió de persones, concretament 1.159.000 persones, que a causa de no tenir la nacionalitat espanyola no poden votar en aquestes eleccions. Dit això, i intento respondre a la pregunta que ens feies, Núria. Per nosaltres el mandat de l'1 d'octubre és un mandat molt clar, que és que hi ha una majoria a favor de la independència a Catalunya i és un mandat que ens ha de fer, ara passats 3 anys i mig gairebé, que ens ha de fer reflexionar de com vam fer les coses el 2017, què ha passat fins ara i com encarem aquest futur que tu deies. Per nosaltres, el recorregut que hem tingut des del 2017, des d'aquell 1 d'octubre, des d'aquella declaració d'independència que després es va suspendre fins ara, doncs és un no rumb, és un rumb que ens agradaria o voldríem, i per això ens presentem aquesta proposta política, que en aquests anys que venen, no només amb aquest mandat que comença a partir del 14 de febrer, sinó més a mitjà termini, hauria de canviar de rumb i hauria de tenir una estratègia molt més clara. Per nosaltres manca aquesta estratègia. Creiem que l'1 d'octubre un dels aprenentatges que per nosaltres és important és que cal una unitat estratègica tant a nivell de partits com de la societat civil per avançar cap a l'independentisme i cal una confrontació amb l'Estat clara i amb un rumb clar. I llavors el que nosaltres proposem o posem sobre la taula és una necessitat de canviar el rumb de la política catalana d'aquests 3 últims anys. Crec que m'he cenyit el temps, no? Perfecte, 4 minutets, 3 minutets. Sí, ara anava a fer els 4. Adrià Guevara, d'Esquerra Republicana. Gràcies, Núria. I primer de tot, molt ràpid, també molt breument, gràcies a l'Assemblea per convidar-nos en aquest debat i en aquest espai. Deixeu-me dir que nosaltres, des d'Esquerra Republicana, no vam néixer políticament l'1 d'octubre, com poden dir altres partits ara mateix, sinó que creiem que l'1 d'octubre el vam fer conjuntament tots i totes els ciutadans, siguéssim del partit que siguéssim i militéssim on militéssim. Tots els que ara també estem lluitant per la independència d'aquest país. I nosaltres som el partit de Macià i companys, que ja van proclamar un cop la república, i nosaltres treballarem incansablement fins a culminar aquest somni, que és la plena llibertat nacional. Nosaltres no creiem ara mateix i no ens valen les declaracions d'un sol dia que no porten enlloc, sinó la feina per aconseguir la independència. En aquest sentit, la proposta que fem nosaltres ara mateix és el que creiem que és el camí i la via guanyadora, que és la via àmplia, la via que creiem que és l'única eficaç i que ens permetrà arribar fins al final i arribar-hi sencers. Hi ha vies que ens poden semblar més ràpides, o vies que ens poden semblar més fàcils, o vies que ens poden semblar més engrescadores i un carmelet, diguéssim, per obrir, però creiem que són vies mortes, que no ens porten enlloc, que ens porten a cometre errors que hem comès anteriorment, o pitjor encara, que ens porten a més repressió. I el que no ens fa falta ara mateix
és seguir sent víctimes de la repressió i tenir més gent a la presó sense aconseguir resultats. Per això mateix, com deia, la nostra obsessió és treballar i treballar i treballar sense parar, amb aquesta via àmplia que ens ha portat fins a la independència, una via àmplia que consisteix en ser més. I això ho creiem fermament, que ara mateix no som prous. I això és una cosa que ho hem de dir i pot ser que ens faci perdre vots, segurament, però creiem que hem de dir la veritat. I és que amb els que som ara mateix no en tenim prou per fer la independència perquè ja ho vam veure el 2017 en tot el que va passar. Per tant, creiem que hem de ser més, hem de superar aquest 50% i aquest 50% només el superarem treballant per fer millor la vida dels catalans i les catalanes i convencent a la gent de que el nostre projecte, el projecte republicà, el projecte d'independència, és el millor per millorar la vida de tots. Gràcies, Adrià. 3 minuts. Us agrairia que responguéssiu la pregunta. Si feu un míting no farem res. Us he demanat la significació que per vosaltres tenia cada una d'aquestes coses. L'1 d'octubre i quin mandat polític se'n desprenia, la declaració d'independència del 27 d'octubre i el fet de que si el 14F i el 50% més 1, quin mandat se us desprèn de vosaltres. Junts per Catalunya, Jordi Serra, endavant. Bona nit. Jo, per no ser menys, també us volia donar les gràcies per l'esforç que ha fet l'Assemblea, però volia, a més, fer una petita introducció. A veure, jo vaig al número 43, tal com s'ha dit. El número 43 de la llista de Barcelona té poques possibilitats, per no dir cap, de sortir i, per tant, la influència, ara parlo per mi, però potser també serveix per altres, la influència que puc tenir en el futur Parlament és molt petita, per no dir escassa. Per tant, això crec que s'ha de tenir en compte. També s'ha dit que jo no estic militant a Junts per Catalunya, sinó que jo vinc de Més. Més és un partit petit i eixerit, que en un moment determinat vam obrir un debat, vam considerar que no convenia dividir el vot independentista amb una oferta més i vam buscar aquell partit que més s'adeia a la nostra manera de pensar i de ser, i va ser Junts per Catalunya. I sobre el programa, perquè vosaltres pregunteu coses sobre el programa, a veure, sobre el programa jo el que us volia dir és que no me l'he estudiat, és molt llarg el programa de Junts. Me l'he mirat i estic bàsicament d'acord, però les respostes que jo us pugui donar no seran exactament el programa. Per altra banda, els programes de tots els partits hi ha punts que segurament els podríem subscriure tots. I una cosa més sobre els programes. Jo crec que haurien d'estar encapçalats per una frase que digués farem el possible per 2 punts i a continuació el programa. I passo a la pregunta. Què va significar per mi l'1 d'octubre? Un orgull immens, una admiració immensa per la gent que va ser capaç de plantar cara de forma pacífica, la gent que va ser capaç d'organitzar tot el procés i durant el dia 1 d'octubre. Em vaig sentir orgullós de pertànyer a un col·lectiu que tenia clar el que volia, i em vaig sentir formant part d'aquest projecte col·lectiu i formant part d'un poble que s'encarava amb un estat que li era advers. Em sap greu, Jordi, hem passat els 3 minuts. És que teniu moltes... Escolta, el tema de la DUI, doncs, per mi el 50% més 1 és suficient. Jo em sento molt demòcrata i la meitat més 1 és la meitat més 1. Val, moltes gràcies. Clar, us agraeixo que us assenyiu a la pregunta. La pregunta era, si mirem enrere, potser no tots els partits independentistes fan la mateixa lectura del que ha passat. Quina significació i quin mandat polític en treuen de l'1 d'octubre, de la declaració d'independència del 27 d'octubre, o si miressin cap al futur aquest 14F, amb un 50% més 1 dels vots, quin mandat polític en traurien? Endavant, PDeCAT, Rosa Huguet. Perdoneu, no sé si em sentiu ara, però m'estic quedant sense connectivitat. En algun moment és possible que desapareixi perquè se'm
se'n va la línia, per no reiterar i ser una mica breu. El que va representar l'1 d'octubre és la demostració de tot un poble amb una voluntat, que era la de posar de manifest el que desitjava, davant del que van fer, a tots al carrer, defensant les nostres institucions. Després, amb el pas dels mesos, vam veure allò que no ho haguéssim pensat mai, que era l'empresonament de les persones que ens representaven i que no hi havia cap compliment ni cap recolzament que poguéssim fer pas a que no passés el que temíem, el tema d'empresonament o que les institucions ho haguessin posat a costat del nostre país. No va ser així i per això estem en aquest moment que estem, que en aquest moment encara tenim presos polítics. D'això no ho tenim solucionat. Nosaltres, la nostra petició d'aquest 1 d'octubre és clau, és dir, l'amnistia ha d'estar. Aquest 1 d'octubre ens ha de significar no podem tindre gent empresonada i jo sí que m'afegiria molt amb aquest llenguatge d'Esquerra Republicana amb el qual posa de manifest que s'ha de treballar abans el consens, s'ha de fer un discurs apamat amb totes les forces perquè solament des de la unitat podrem assumir el repte. Si no som una majoria, no podrem tindre. Si el dret a decidir el 9 de novembre no va ser suficient, aquí sí que nosaltres requerim que ha d'haver un referèndum demanant què és el que vol el nostre poble. I si és així, si hi ha aquest 51%, evidentment, hi haurà d'haver les forces polítiques que posin i pautin les lleis i les mesures. Però solament des del treball ja no haguéssim pogut mai imaginar el que ens passaria durant aquell 1 d'octubre tot un poble al carrer, un poble que no se li va respectar la seva llibertat, va estar en violència i això és el que mai més tindria que succeir. De tot això ho rebutgem profundament i això un poble amb el ple segle XXI no hagués tingut mai que viure. Jo crec que en aquell moment, possiblement, prou preparats. Gràcies, Rosa. El company Josep Maria Cremades, de Primàries, té la paraula per contestar aquesta pregunta. Hola, molt bona nit. Jo també us dono les gràcies per comptar amb nosaltres, una gent que acaba d'arribar nova. Aniré al moll de l'os. Nosaltres, el 1 d'octubre va ser justament l'empoderament del poble envers la política i què volia del seu país. El 27 va ser una depressió gran pel país perquè va ser una alegria immensa aquella nit. El dia següent va ser com una punyalada trapera, per dir d'alguna manera. En aquestes eleccions, si traiem el 50+1, haurem de dur a terme la DUI, preparant el país tant a nivell d'infraestructures, d'institucions, de dotar-lo d'una força que abans no teníem per portar l'empoderament del poble a fer política. Jo, els meus companys que acaben de parlar, porten molts anys els seus partits en la política. Jo crec que formen part, sense ànim d'ofendre ningú, aquesta partitocràcia que hi ha. Es parla molt, no es fa res, el poble està encabrejat, tots formem part del poble, suposo que també estareu encabrejats, igual que estem nosaltres. Hem rebut pals de la nostra pròpia policia per protestar tranquil·lament i pacíficament. El govern de la Generalitat es posiciona com a acusació contra aquestes persones. Ningú fa res. O sigui, estem cansats que ens venguin la mateixa pel·lícula sempre i quan arriben les eleccions tots són molt bons, però després no es fa res. Què s'ha fet en aquests últims 3 anys? Quins acords? Tanta unitat, quina unitat hi ha, si només que feu tirar-vos els trastos al cap. Una vegada el poble s'ha d'empoderar i s'ha de fer el que vol el poble. I el poble vol la independència, no tot. Però una gran majoria crec que sí. I com som democràtics... Moltes gràcies, Josep Maria.
Molt bé, ens estem cenyint el temps, estupendos. Segona pregunta. Al Congreso de los Diputados, durant aquests últims anys, ha estat evident que els partits independentistes tampoc han seguit una mateixa estratègia. Quin paper creuen vostès que s'ha de jugar en el Parlament espanyol? És millor col·laborar o és millor bloquejar? Marta Jofre, de la CUP. Sí, deixa'm dir abans que jo no em situo nosaltres mateixos en aquest sistema de partitocràcia, menys quan nosaltres tenim aquesta limitació de mandats i no estem aquí per ocupar una cadira, sinó per fer una feina. Però bueno, dit això, en la pregunta que feies, Núria, nosaltres creiem que per avançar cap a la independència i aconseguir aquest objectiu que crec que totes que estem aquí compartim, no és una bona estratègia o és una antiestratègia apuntalar el govern de l'Estat. Pensem que com més apuntalem al govern de l'Estat, com més hi pactem i com més ens creiem una vegada i una altra les seves promeses de diàleg, les seves promeses que ja negociarem, pitjor. Crec que tenim una trajectòria prou llarga de política catalana, espanyola, com per haver-nos adonat ja que el que diu el govern espanyol no és creïble. No és creïble i sobretot quan tenim 3.000 represaliats pel procés independentista i moltes persones a la presó. I sobretot també quan es fa una taula de diàleg i aquesta taula no va enlloc, es va posposant, s'intercanvia o es fan pactes a canvi d'alguna altra cosa. Nosaltres creiem que en el govern de l'Estat nosaltres hi hem de ser per denunciar que no s'està resolent el conflicte polític i per fer una confrontació amb aquest Estat, conjuntament amb la societat civil, no només els partits. Pensem que l'estratègia ha de passar per aquesta confrontació col·lectiva que vam fer l'1 d'octubre, torno un altre cop a la pregunta d'abans, perquè crec que és la clau, que és una confrontació col·lectiva conjuntament partits i societat civil, enfront d'un estat que no ens vol deixar ni votar, no ens vol deixar ni expressar, no ens vol deixar decidir. I, per tant, nosaltres pensem que ja vam anar amb aquesta clau quan ens vam presentar a les últimes eleccions espanyoles per primer cop i és amb una clau de denúncia i de no col·laboració amb aquest govern de l'Estat. Gràcies, Marta. Té la paraula Adrià Guevara. El que ha fet la Marta, si teniu alguna cosa a dir del que s'ha dit abans, ho podeu utilitzar ara. Teniu 3 minuts per contestar la pregunta. Gràcies, Núria. I permet que interpel·li el company de primàries. No sé els teus companys, però jo et puc assegurar que no fa gaires anys que em dedico a la política i menys que escalfo la cadira i no ha sigut mai la intenció meva ni dels nostres companys d'Esquerra Republicana. Tornant a la pregunta que feia la Núria, nosaltres creiem que el Partit dels Socialistes espanyol és tan còmplice com el Partit Popular del 155 i de la repressió de l'Estat. Creiem que hem d'exigir que s'acabi la repressió, hem d'exigir una solució al conflicte polític i que es deixi de judicialitzar la política, però al mateix temps també creiem que mentre no assolim els nostres objectius, que en aquest cas és l'autodeterminació, l'amnistia i el referèndum, hem de ser realistes i hem d'aconseguir el millor per Catalunya. Especialment ara que estem en uns moments molt crítics on molta gent ho està passant malament i on enfrontem una crisi econòmica brutal. I ara mateix el millor per Catalunya, del pitjor dels possibles, el millor és que el govern de l'estat espanyol no estigui format per la dreta i encara menys que estigui recolzat des de fora per Ciutadans, pel Partit Popular o per Vox. En aquesta línia, per exemple, per això vam donar suport als pressupostos generals de l'Estat l'any passat, perquè creiem que eren uns pressupostos bons per a Catalunya i creiem que Catalunya no podia dir que no a aquesta oportunitat. Són uns pressupostos que, per exemple, contemplaven una inversió inèdita de 7.300 milions d'euros en sanitat catalana, 3.000 milions més dels que teníem avui en dia, 25.000 milions d'euros en prestació d'atur i moltes altres millores per tots i totes. Per tant, creiem que sí,
que hem de culpar l'estat espanyol de la situació actual, que hem d'exigir una situació dialogada i sobretot política a la situació actual, però que hem de ser pragmàtics i que hem d'intentar buscar també el millor per nosaltres per gestionar aquest mentrestant fins a la República Catalana. Gràcies, Adrià. Té la paraula Jordi Serra, de Junts. Ara em sentiu? Sí? Val. A veure, jo crec que mentre no siguem independents cal anar-hi. I anar-hi amb la força, amb tota la força possible i defensar de manera aferrissada els drets del nostre poble i dels drets de Catalunya. Que quan es tracti algun tema que no ens afecti, que no sé si n'hi ha, perquè realment qualsevol tema també ens afecta, però bueno, si hi ha algun tema que no ens afecti, el millor és no participar o encara millor marxar. I si estem en força, doncs també negociar, evidentment, perquè dintre del que és política s'ha de negociar. I negociar què? Doncs en aquests moments hi ha dos temes a negociar, que és l'amnistia i el referèndum o una alternativa al referèndum. Si no es pot arribar al referèndum, la dui. Ara, jo crec que el que ens convé és arribar a un acord. És menys traumàtic que una sortida directa. Poder arribar a un acord ens pot permetre sortir d'una forma més normal i aprofitant tant nosaltres com els altres. Tant per nosaltres com pels altres, segur que seria molt millor poder fer una sortida acordada, que no ho crec que es pugui fer. I, per tant, la possibilitat de sortir unilateralment crec que ha d'estar sobre la taula. Hola? Gràcies, Jordi, sí. Sí, és que m'havia perdut. S'havia perdut, vaja. Té la paraula Josep Maria Cremades, de Primàries. Bueno, des del nostre punt de vista, dialogar amb el govern espanyol és... Perdona, Josep Maria, m'he equivocat, és la Rosa Huguet de PDeCAT. Perdona, Rosa. Cap problema, cap problema. Veus, us ho he dit, per favor. Us ho he dit. No, per favor. A més, escoltant, jo us vaig a comentar senzillament, el PDeCAT aposta per al diàleg, aposta perquè no deixar cap cadira buida, perquè en aquest moment és vital per continuar podent posar ajuts i en tots i cada un dels àmbits, podem dir la nostra opinió, ser la nostra veu, sigui quin sigui el discurs que es porti allà per poder posar de manifest fins a les discrepàncies que puguem tindre, però ha d'haver un lloc on nosaltres puguem expressar i on puguem també tindre en algun moment una oportunitat. De fet, aquests dies passats s'han obtingut qüestions que gràcies a aquesta veu i a aquesta posició doncs hi ha sanitaris que avui tindran reconegut el tema laboral, de baixa laboral. Perdó, només aclarir que... Perdó, Rosa, només aclarir que la confrontació no vol dir deixar el Parlament o el Congrés. Vull dir, no s'ha parlat de deixar el Congrés, eh? En la pregunta no hi és això. D'acord. Doncs reitero, nosaltres apostem per al diàleg i ser al Congrés mentre tinguem que estar defensant tot allò que són el nostre interès. Perdoneu que no sé ni si se'n va o se'n ve la imatge perquè no estic veient a la gent perquè sembla que tenim problemes de connexió bastant greus. No sé si em veieu, però solament això. Nosaltres apostem per ser-hi. Per ser-hi mentre tinguem un lloc on anar a defendre totes les nostres qüestions. Gràcies. T'hem sentit i t'hem vist bé, Rosa, no t'amoïnis. És que no us veig, no us veig. No t'amoïnis, sí, tot bé. Josep Maria, ara sí, perdona, de Primàries, Josep Maria Cremades. Cap problema, cap problema. Som bona gent aquí. Què t'anava a dir? Jo el paper dins del Parlament espanyol, si hem de ser, siguem, però també tornem a lo de la unitat. Sembla que els partits catalans a Madrid van per lliure, exceptuant alguns casos. A mi m'agradaria que s'anés tot amuna a Madrid i després jo el diàleg amb Espanya ho veig totalment impossible. O sigui, estem parlant de PP, de Ciutadans,
del PSOE, que és un partit de dretes més, de Vox. L'únic amb el que es podria parlar una miqueta podria ser en Podem i són testimonials i tot indica que perdran més vots. No pots negociar amb una gent que t'odia, que no et vol, que porta parasitant des de fa segles, i anar allà a seure's en una taula que la deuen comprar a l'IKEA i no saben muntar-la, perquè la taula fa temps que s'havia de formular la taula per parlar. Ni s'ha parlat, ni es parlarà, ni hi ha manera. L'única manera és preparar el país per desconnectar lliurement i anar a la nostra com a país. No veig una altra solució. Gràcies, Josep Maria. Aniríem per la tercera pregunta. La tercera pregunta seria: tots els partits independentistes defensen la sobirania de Catalunya, com és natural, però quines propostes concretes fan vostès per defensar la nostra sobirania, ja sigui fiscal, ja sigui la sobirania energètica, ja sigui la sobirania política, quan nosaltres aprovem lleis aquí en el Parlament i és paper mullat, la nostra sobirania lingüística per la defensa de la llengua. Quines propostes concretes fan vostès per defensar la nostra sobirania a Catalunya? Té la paraula Marta Jofre de la CUP. Sí, d'acord. Doncs concretament, primer crec que hem de contextualitzar perquè crec que el fet de recuperar les sobiranies, si ja abans d'aquesta crisi del Covid ja era una necessitat, crec que ara encara és una necessitat més imperiosa, no? Perquè realment el context en el que estem de crisi, que ja veníem d'una crisi ja immobiliària i una crisi econòmica, una crisi ecològica que s'està agreujant i ara encara s'està agreujant més amb la Covid, aquesta sobirania crec que es fa evident que la necessitem per poder garantir uns drets civils, polítics i econòmics de la ciutadania de Catalunya. I en aquest sentit, parlaves tu, per exemple, de la sobirania energètica. És un tema que nosaltres n'hem parlat bastant últimament perquè, a més, hem tingut aquesta pujada de la llum ara al gener, coincidint amb l'onada de fred, i s'ha posat de relleu que aquest sistema energètic espanyol no funciona. El que nosaltres proposem és nacionalitzar aquestes empreses energètiques que ja van ser públiques i es van privatitzar als anys 90 i recuperar el control públic de la xarxa de distribució elèctrica. Nosaltres pensem que tots els béns essencials, tants com l'energia, l'aigua, per exemple, han d'estar en mans públiques i creiem que s'ha de recuperar aquest control públic i, evidentment, la sanitat també. La sanitat i la salut que hem vist aquests últims mesos han estat sobre la taula cada dia, en cada telenotícies. Crec que s'ha evidenciat que el sistema de salut que s'havia anat retallant en els últims anys, previs a aquesta pandèmia, és un sistema que s'ha de reforçar i nosaltres pensem que aquesta sobirania en l'àmbit de la salut passa per recuperar també el control públic de tot el sector sanitari i per reforçar aquest sistema sanitari i recuperar les retallades que s'havien fet. En l'àmbit econòmic creiem que és important posar en marxa, com més aviat millor, la renda bàsica universal, que és aquesta renda bàsica que nosaltres proposem de 735 euros al mes per tothom, independentment de si tenen informe o no tenen informe de serveis socials. Creiem que això també és una qüestió de sobiranies, que la gent ha de poder tenir un sostre i ha de poder sobreviure en unes condicions mínimament dignes, sigui quin sigui la situació, diguéssim, més enllà de la seva situació personal i que simplement pel fet de viure a Catalunya han de tenir accés a aquesta renda garantida. I crec que potser aquestes són unes de les propostes que potser destacaria més de les que presentem en aquestes eleccions. Sobirania política, alguna proposta?
en matèria de sobirania política, el que us he comentat abans, no? Nosaltres no, en la primera pregunta feia referència en aquest més del 50%, nosaltres no volem caure, diguéssim, en aquesta dialèctica de si hem de superar o no amb vots del 50%. Nosaltres pensem que s'ha d'anar cap a un referèndum amb una estratègia molt clara, per això plantegem aquest referèndum l'any 2025, perquè creiem que vendre ara mateix a curt termini sense aquesta estratègia, aquesta coordinació entre les forces polítiques i la ciutadania és vendre fum, i per tant nosaltres el que proposem és aquest horitzó en l'any 2025, aquest referèndum, i a partir d'aquest referèndum pactat o no pactat, que difícilment serà pactat, doncs recuperar la nostra sobirania política. Gràcies, Marta, que no ens passem. Perdoneu. Adrià, Esquerra, tens la paraula. Gràcies. Des d'Esquerra Republicana considerem, com no pot ser d'una altra manera, que assolir la sobirania plena com a nació i com a país ha de ser l'última prioritat i la màxima prioritat del següent mandat. I la màxima expressió d'aquesta sobirania és un referèndum d'autodeterminació que ens porti a la independència. I per aconseguir-lo defensàvem, com dèiem abans, la via àmplia. El diàleg, perquè parlant s'entén la gent. Més a nivell concret, està clar que el referèndum és la màxima expressió de la sobirania, però més a nivell de propostes concretes en àmbits que podies comentar, Núria. A nivell de dret i a nivell legal, creiem que és vital tenir una justícia independent i una justícia que sigui justa. Sembla mentida que haguem de reclamar que la justícia sigui justa, hauria de portar-ho ja inherent, però ara mateix no és així. I per això proposem, per exemple, restaurar el llibre 6è del Codi Civil per tal que Catalunya pugui tenir un veritable cos legal propi en l'àmbit del dret privat. O també plantegem accions simbòliques, com pot ser convertir la Jefatura Superior de Policia de Via Laietana en un centre d'interpretació de la memòria. A nivell de sobirania lingüística, creiem que hem de seguir defensant el català, que és una llengua que està en perill perquè ens la posen en perill, i en aquest sentit volem impulsar el català al món audiovisual i digital, no només al cinema, que això a poc ho estem assolint, sinó també a les plataformes digitals, a Netflix, a Disney+, a Amazon Prime, que és on es consumeix la majoria de contingut i on tenim una oferta pràcticament nul·la de contingut audiovisual en català. I també, per exemple, volem enfortir el lideratge de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, perquè ha de ser el servei públic de comunicació de referència i ha de tenir recursos suficients per créixer més i per fer front als atacs d'alguns partits que la volen tancar. Gràcies. Jordi Serra, de Junts per Catalunya. Em sents? A veure, no seré excessivament original perquè amb aquest tema de la sobirania l'Assemblea hi ha treballat bastant i jo estic molt d'acord amb les iniciatives que ha pres l'Assemblea. Comences parlant de la sobirania fiscal. A veure, jo crec que aquesta campanya que fa uns mesos que s'ha iniciat per pagar els impostos a la Generalitat és molt positiva i hem d'estirar-la fins allà on puguem. També hi ha una altra iniciativa de creació d'un banc propi, d'un banc català, que encara no ha cristal·litzat, però que sembla que va avançant. I després hi ha el tema de les criptomonedes, que jo crec que hi hem d'estar atents. No hi entenc gaire, és una qüestió molt complexa que no l'acabo d'entendre, però que crec que s'hi ha de prestar una atenció especial. En quant a la renda bàsica també hi estic d'acord, però esclar, aquests són temes que segurament fins que no tinguem la independència, nosaltres per la nostra banda és molt difícil que ho puguem plantejar sense tenir els recursos propis. Fiscalitat, doncs intentar que les empreses i les grans fortunes paguin el que els hi toca, no com estan fent ara, i mentre no siguem independents reclamar que l'Estat aporti els recursos que ens pertoquen. Perdó. Has parlat de la
sobirania energètica, em sembla. Jo diria que també aquesta campanya que s'està fent de fa un parell d'anys d'abandonar les empreses de l'IBEX i jugar a favor de les empreses catalanes és molt important. I, per una altra banda, promoure les energies renovables és una necessitat, perquè a Catalunya, en aquests moments, el percentatge més gran d'energia que es genera a Catalunya és el nuclear, i això no té els dies, però sí que té els anys comptats. I això hem de ser capaços de substituir-ho, i l'únic que podem és l'eòlica i la solar. Després parles de la política, de la sobirania política. Evidentment, la sobirania política a la que volem arribar és la independència. Entretant què? Doncs estirar les costures. Fins a on? Fins allà on es pugui. Si pot ser, sense repressió, i en alguns casos acceptar que hem d'arribar fins on calgui. També crec que s'ha d'apretar molt la presència internacional. La presència internacional, jo crec que el president Puigdemont i els consellers, Comín, Ponsatí, etc., estan fent un treball interessant. Avui mateix, aquesta tarda, he vist el discurs que ha fet el president Puigdemont, que li ha sigut una plantofada, l'ha fet al Parlament Europeu i ha sigut una plantofada a Espanya i el ministre europeu, el Borrell. Per una altra banda, crec que s'hauria de donar protagonisme al Consell per la República i aconseguir que aquest Consell sigui unitari d'una vegada i estar molt atents a les possibilitats de la República Digital. Per altra banda... Perdó, han passat els 3 minuts, Jordi, em sap greu. Home, doncs mira, ens quedem sense llengua. Continuem, Rosa Huguet, del PDeCAT. Gràcies. A veure si puc aguantar. Si parlem de sobirania, nosaltres apostem clarament per el que seria, per l'autogovern ha d'haver un referèndum. Ha d'haver un referèndum, la possibilitat de poder portar-la a terme. Després, no parlarem tant d'energies com que podríem parlar-ne, com de les privatitzacions, sinó parlaríem de conservar i preservar tot el tema de la llengua. Aquesta s'ha de blindar, el reforç a les nostres forces de seguretat i així mateix, com s'ha parlat abans, no permetre de la ingerència dintre de TV3. Quan estàvem parlant de les nostres institucions, malmetre, deixar i permesa que es pugui fer els atacs. Hi ha un llarg camí, a la llengua, evidentment, ens queda el tema inclusiu, també tindríem que tindre en compte tot el tema de nova presència dintre del nostre estat i abans parlava el Jordi Serra del que havia treballat i no solament crec que a nivell de moneda, a nivell de gestió, tenim altres models també als estats europeus que podríem tindre model de portar a terme dintre d'aquesta sobirania, com es trasllada aquesta governabilitat per poder portar polítiques les quals es puguin complir. No podem somiar, tenim que tot allò que es vagi produint té que tindre un rerefons i una estructura d'estat i aquesta solament s'assumeix dintre del que és el consens. Si vols fer alguna pregunta en concret. No. Gràcies, Rosa. Anem per Josep Maria Cremades, de Primàries. Anem una miqueta més endarrere del temps, però bueno, Déu-n'hi-do. Bueno, per la nostra part, creiem que la sobirania política ha de ser total i perquè això sigui hem de ser sobirans en el tema energètic, evidentment, energia solar i eòlica, que en els últims anys no s'ha fet res i som un país amb moltes hores de sol i és una gran font energètica que tenim aquí oblidada, infraestructures, port, aeroport, via fèrrea, ferrocarrils, mitjans econòmics, la creació, com deia Jordi, d'una xarxa de bancs catalans,
les empreses que es puguin aportar des de l'estranger cap aquí, les que podem crear aquí, doncs que som un país veritablement treballador i de mitjana i petita empresa, i així portem molts anys mantenim aquest país. Hem de controlar tot això abans d'anar a la plena sobirania política, evidentment. El govern actual va treure algunes ajudes socials molt importants que el govern espanyol va tirar enrere per la seva mala fe, evidentment, penso jo. I jo demanaria una miqueta més de valentia i el govern hauria d'haver ser insumís en aquest cas i tirar endavant amb les seves polítiques, donat que el poble està disposat a defensar el nostre govern i el nostre país. I la veritat és que la gent s'està cansant d'apatia. Però estem ahí. Qualsevol flama petita que hi hagi encendrà el foc. Parlem molt de diàleg, parlem molt sense ànim d'ofendre a ningú, de coses que queden ahí, que són les que diem sempre, que estic cansat d'escoltar-les. Tinc 60 anys i porto escoltant el mateix des que vaig començar a votar als 18 anys. I necessitem un canvi polític, un canvi de fer les coses, un canvi a l'hora de mirar les coses i fer-li més cas al poble, que és el que es deixa la pell al carrer. Gràcies, Josep Maria. Doncs hem acabat el torn de les 3 preguntes i ara iniciaríem el torn, et donaria la paraula al Xus, que veig que... Sí, el Xus, que ens farà un recull o un parell de preguntes que tu vegis que poden ser interessants. Gràcies, Xus. Estic mirant... Bona tarda a tots. Estic mirant aquí el xat de la gent que ha escrit, de les preguntes. Una d'elles seria dirigida a tots, és com es pot reformar la llei de la policia de la Generalitat per tal de garantir una policia catalana que sigui democràtica i pugui disposar d'una agència nacional d'intel·ligència. Algú vol comentar alguna cosa sobre això? Un minut, no més, perquè si no ens sortim. A veure, puc parlar? Sí. Mira, jo crec que tenim un pecat original, que és com es va engegar. I es va engegar potser bé, però immediatament es volia créixer, hi havia pressa i les presses són males conselleres. Aleshores es va acceptar que entrés gent que provenia d'altres indrets, no d'altres indrets, això no importa, però d'altres cossos policials o militars, i amb la formació que portaven d'aquests cossos antics van entrar a formar part dels Mossos. I és molt difícil que aquestes dues cultures convergeixin. Aleshores, dintre dels Mossos jo crec que hi ha una part que senten el cos com a seu i una altra part que hi han entrat per conveniències diverses, podria ser econòmiques o geogràfiques, en fi, cadascú sap el per què hi ha entrat. Jordi, en positiu, què es podria fer o com es pot reformar aquest cos, que és la pregunta? Jo crec que a curt termini és difícil, ha de ser a mig i a llarg termini i ha de ser a base de formació i d'informació i d'intentar que aquella gent que no comparteix el projecte, doncs que tenen la possibilitat de marxar i anar amb un altre cos. Però vaja, jo més que no parlo d'expulsió, parlo de formació i d'informació i d'exigència que es comportin d'acord amb el que se'ls demana. Gràcies. Algú més vol comentar? L'Adrià havia demanat la paraula. Demà, Núria. Perfecte, gràcies, Xus. Molt ràpid també, en positiu sobretot en visió de futur, no tant parlant del que ja ha passat, sinó del que proposem. Nosaltres creiem que és necessari desenvolupar un cos policial democràtic i de proximitat. I per això impulsarem, si guanyem i governem, la creació d'un cos integral de policia de Catalunya mitjançant l'aprovació d'una nova llei de sistema de seguretat pública.
volem que s'unifiqui el cos de Mossos d'Esquadra i els cossos de policia local, vigilants municipals i agents rurals. I a més seguirem lluitant per la derogació de la llei Mordassa, que és aquesta llei criminal de l'estat espanyol que ara mateix dona total impunitat a la policia i els permet abusos de tot mena de tipus. Gràcies per la teva concisió. Qui més? Jo volia dir alguna cosa. En què serveix de precedent, estic bastant d'acord amb l'amic d'Esquerra Republicana. Jo crec que s'ha de crear un cos de policia nou o s'ha de fer una neteja molt a fons de certs individus que tenim al cos de Mossos d'Esquadra. No ens enganyem. Tenim gent dintre del cos molt anticatalana, molt feixista, i no cal tindre por a dir-lo, molt feixista i neofeixista, que el que estan ahí és aprofitant el moment per castigar-nos i donar-nos regals a totes hores. El que dèiem, la proposta seria que tu veus bé la proposta que feia, per exemple, Esquerra Republicana d'una reformulació dels cossos de seguretat, etc., no? Sí, però jo abans faria neteja del que hi ha ara ja. Algú més? Rosa. No, és que jo penso que ja la tenim, la Policia Integral Catalana, i amb referència, amb tot el respecte, evidentment, jo defensaré els Mossos. Persones hi ha com a tot arreu i, evidentment, però faig una defensa fèrrima perquè realment és la força que tenim, és la nostra policia, tant ell com els cossos de policia local. És tot un orgull la feina que fan de cara a defensa i de seguretat. En àmbit, possiblement, parlo molt en àmbit municipalista, cert. Jo no em sento orgullós de la nostra policia, ho sento, però no puc compartir. No tots els Mossos són iguals, però no podem estar contents de la policia que tenim. Ha quedat clar, Josep Maria, ho has deixat clar. Qui més? Algú més vol parlar? Jo tinc una altra pregunta de l'audiència que crec que ens donarà temps de poder-la fer i que crec que és interessant. La pregunta diu el següent, diu: per als partits que defensen la necessitat de negociar amb l'estat espanyol, ja tenen clar que en tota la negociació cada part ha de decidir quelcom? Això és la pregunta. Sembla que hi ha consens en què volen demanar a l'estat espanyol l'amnistia i l'exercici del dret d'autodeterminació, però què estan disposats a oferir a canvi a l'estat espanyol? Què està demanant l'estat espanyol si és que es demana quelcom a canvi? I quin plantejament els partits que defensen la necessitat de negociar per generar una posició de força en aquesta negociació? Crec que és una pregunta per l'Adrià. Podria ser també per la Rosa? Exacte. I començo jo, si voleu. Bé, has fet moltes preguntes, Xus, de fet. Jo intentaré respondre-les totes, però ara mateix ja no me'n recordo. Però en el context és, bàsicament, quina posició de força plantegeu vosaltres davant d'aquesta negociació davant de l'estat espanyol i realment, en un procés de negociació, han de cedir les dues parts i fins a on estaríeu disposats a cedir. Nosaltres, la posició de força que creiem amb la qual hem de presentar davant de l'estat espanyol és amb la força de la gent. I per això la meva insistència, la nostra insistència, que hem de ser més. Perquè com més siguem, més recursos i més dret tindrem, dret el tenim ja de sobres, més poder tindrem a l'hora de seure'ns a negociar amb l'estat espanyol o no amb l'estat espanyol, perquè jo quan parlo de diàleg no tinc per què parlar directament amb l'estat espanyol, sinó que potser cal buscar altres fórmules com pot ser la mediació, la intervenció internacional. Això haurem de veure quin és el que ens convé en cada moment, depèn de la circumstància, no? Però crec que la força de la gent aquí és molt important i per això hem de ser més i més, hem de seguir treballant per ser més. I què estem disposats a cedir? Ni un mil·límetre més de drets, ni un mil·límetre més de llibertats, ni un mil·límetre més d'atacs a les nostres llengües i a les nostres institucions. I en tot cas, si haguéssim de parlar d'una sessió, potser aquí el que et podria dir, agafat amb pinces, no? Però una miqueta el que estaríem disposats a cedir podria ser el temps, en el sentit de que creiem, com deia la meva primera resposta, que no cal fer una DUI el dia 1 del mandat per no arribar enlloc. Estem disposats a esperar una mica més i a fer-ho en condicions quan tinguem realment
la capacitat de declarar la independència, defensar la independència i fer-la efectiva d'una vegada per totes, per no entrar un altre cop amb el joc de la rata i entrar en una roda sense sortida que ens torni a portar amb més repressió. Acabes de dir declarar la independència i defensar-la. Ja no estem tan segurs del diàleg, aleshores, Adrià. Em sap greu, eh? Sí. Estic dient que el diàleg és el primer pas per després poder declarar la independència quan la puguem declarar en un moment on estiguem en condicions de poder-la aplicar realment. No tornar a entrar en un cercle viciós, de declarar-la simbòlicament, de declarar el dia del mandat amb fum al darrere i de caure en una espiral de més repressió, de més polítics perseguits i de més gent a la presó. Gràcies, Adrià. La Rosa, sisplau. Què puc parlar? Sí? Parlo? La Rosa, si volia parlar, la Rosa, que potser l'interpel·lava més amb ella la qüestió de negociar a Madrid. No. Digues, Jordi, tens la paraula. No, el Jordi després, en tot cas, gràcies. No, ja pots parlar, sí, és igual. Parla, Rosa. No, jo crec que està de... Vinga, va, poseu-vos d'acord. Per això fa falta diàleg aquí, entesa. No, que et volia dir que com que demanes més, que nosaltres som més. I ja ens has trobat. No, a veure, contestant a la pregunta que ha fet el Xus. És una opinió. Jo crec que el diàleg és sempre constructiu, això és evident. I arribar a un acord seria esplèndid. El que passa és que si no hi ha un garrot al darrere o una amenaça al darrere, és molt difícil que s'arribi al diàleg. I aquesta semiamenaça, únicament la que pot plantejar el nostre país és la d'UI. Si no hi ha la voluntat de dir, o la fermesa, de dir, escolta, si ens posem d'acord, endavant. I si no ens posem, treballarem pel nostre compte. Si no hi ha aquesta no amenaça, sinó aquesta realitat, no s'hauran realment a negociar res, i molt menys un referèndum. Aleshores, si realment algun dia seuen a negociar, hi haurà moltíssims temes a negociar, però segurament el més important serà el tema econòmic. El tema del deute serà el tema que es posarà sobre la taula. Gràcies, Jordi. Té la paraula la Rosa. Bé, jo crec que s'ha demostrat que amb molt pocs diputats també es pot fer trontollar les estructures, així s'ha demostrat, i si no veiem, perquè avui tindríem encara el president Rajoy entre nosaltres, a la qual em refereixo que qualsevol força és suficient, el que sí que ha d'haver és una fortalesa absoluta. Estic, en aquest cas, una altra vegada, amb la Dia Guevara. No fem fum. El que s'ha de fer és lluitar per aquesta amnistia, reclamar i exigir l'alliberament i anar confortant que també s'escolti la nostra veu, sigui la quina tingui que ser. Gràcies. Puc comentar una cosa, Núria? Clar. Tot i que no m'interpel·la directament la pregunta, però això que ha dit ara la Rosa sí que m'ha fet pensar una cosa que comentava la Rosa, que pocs diputats poden tenir molta força, no? I parlava del Mariano Rajoy i jo també ara m'ha fet pensar que si no fos pels diputats de la CUP encara tindríem el president Mas, no? També, i que en aquest cas també pocs diputats van tenir la força de fer canviar el candidat a la presidència de la Generalitat. Xus, algun altre? Tinc una aquí que és una mica més que una pregunta, una reflexió, no? Que va dirigida una mica a tots, no? La pregunta diu, literalment, diu, per què no deixem d'atacar-nos entre els partits els uns als altres amb l'objectiu que al final el que aconseguim és dividir la població en lloc d'unir-vos al voltant d'una sèrie d'objectius comuns, no? Diu, les lleialtats entre els partits són al capdavall, les deslleialtats al poble al que serveixen. Si algú vol dir alguna cosa amb això en relació a per què no es troben objectius comuns
en lloc de dividir no només el vot, sinó de dividir la població independentista Adrià? en diferents opcions. Adrià, Sí, bé, no sé qui ha fet aquesta reflexió, però que consti en acte, diguéssim, que jo hi estic totalment d'acord, i que estic convençut que el diàleg que jo demanava també l'hem d'aplicar entre tots els partits independentistes i hem d'aplicar la unitat d'acció. I això segurament el context actual no afavoreix a potser que tots convisquem en pau, perquè estem en unes eleccions imposades, estem en un moment on l'oposició no ho està posant gens fàcil i quan tenim algú des de fora constantment, permeteu-me que sigui barroer, fotent merda, costa a vegades no saltar-hi i no caure en tentacions, però que està clar que hem de treballar conjuntament a nivell d'unitat d'acció i sobretot que hem de ser capaços de respectar els altres i de no separar i no causar un rebuig en el vot independentista. I aquí m'agradaria fer una crida a vosaltres i a tots els que ens puguin seguir virtualment, a tots els vostres entorns, anar a votar el diumenge. Per descomptat que jo defenso el vot Esquerra Republicana, perquè penso que és la millor opció ara mateix per aplicar, diguéssim, aquesta via àmplia i per defensar la justícia social mentre construïm la República Catalana. Però és molt important que cap vot independentista es quedi a casa perquè el gran aliat del president Illa és l'abstenció independentista. I si volem evitar que el president Illa sigui president de la Generalitat, hem d'anar. el minut d'or, quan et toqui el minut d'or. Algú més vol dir alguna cosa? Sí. Marta. Jo sí, pot ser. D'acord, jo crec que aquesta unitat de l'independentisme a nivell de partits, crec que també fins ara no s'ha donat perquè hi ha hagut aquesta pugna per l'hegemonia de l'independentisme dins dels partits catalans i nosaltres pensem que realment aquestes eleccions, doncs, més que un combat i una confrontació amb l'Estat, és un plebiscit dins de l'independentisme, i pensem que s'ha de desencallar aquesta situació. I pensem que si el que volem és que el mandat que sorgeixi a partir del 14 de febrer no sigui continuista respecte a aquesta disputa que hi ha hagut entre aquests dos partits i que es decanti, diguéssim, aquesta lluita cap a una lluita compartida, doncs s'ha de reforçar altres opcions polítiques. I pensem que aquesta unitat política a nivell de partits també ha d'anar acompanyada d'una unitat política a nivell de la societat civil i d'un diàleg entre partits i societat civil que en el 2017 vam tenir i que ara dona la sensació que s'ha trencat aquest diàleg entre partits i societat civil o s'ha afeblit o no hi ha aquest objectiu comú i per això també no es dona. Jo penso, és una opinió en el meu cas personal. Crec que l'objectiu comú sí que hi és. El que potser s'ha perdut és confiança i això és una putada. L'objectiu teòric, diguéssim que sí, aquí tots estem aquí perquè tots som partidaris de la independència, però com es materialitza aquesta independència o què és el que ens fa anar units cap a aquesta independència, crec que és el que no tenim ara mateix, penso. I sense aquesta unitat un objectiu concret comú, doncs la pugna es torna pel control de la Generalitat amb clau autonomista, cosa que hem vist els últims 3 anys i pensem que això s'ha d'acabar ja. Alguna paraula més sobre aquest tema? Josep Maria. Sí, jo crec que la unitat ens la demana el poble de Catalunya. Ens ho està demanant fa temps. I a part de votar un partit o un altre, hauríem de fer un referèndum perquè el poble és sobirà, som democràtics i el que demana el poble és el que hem de dur a terme. És fer una pregunta al poble de com volen assolir aquesta independència. I a partir d'aquí seguir el full de ruta que ens marca el poble, no el que marca el partit. A, el B, el C, o el B, o primàries, o el que sigui. El poble està per davant de tot. I això no l'hem d'oblidar mai. I per això deia abans de la partitocràcia. Fem més cas al poble i menys estructures de partit. Sincerament,
És el que penso. Gràcies. Gràcies, Jo- Jordi, digues. Sí, jo molt breu. Ho comparteixo totalment, tant a nivell teòric com a nivell pràctic. Nosaltres, en el nostre cas, ho hem aplicat més i alguns altres partits també ens hem adherit amb una llista electoral precisament per evitar que hi hagi més dispersió de vot. Les coses han anat com han anat i es presenten diferents opcions, però quan s'acabin les eleccions hi hauria d'haver una voluntat d'anar junts i aquesta voluntat potser es podria cristal·litzar a través del Consell de la República o algun organisme similar, però vaja, per mi el Consell de la República és perfectament vàlid. Es va inventar per això, es va crear per això i s'hauria de potenciar per aconseguir un lloc on tots seiem, on tots reflexionem i on ens posem d'acord. I si convé no ens podem aixecar de la taula o allà on sigui fins que aquest acord no es doni. Gràcies, Jordi. La Rosa té la paraula i jo crec, Xus, que després ja acabaríem amb el minut aquest així. Perfecte. Bé, jo serà extremadament breu. La persona que deia la Marta, que van apartar el president Mas. El president Mas és la primera persona que diu que s'ha d'anar amb un objectiu comú, si no els partits no podran assolir els seus objectius perquè és impossible. Continuem debatent cadascú el nostre propi repte. És cert, vau apartar el president Mas i avui per això nosaltres ens hi presentem. Gràcies, Rosa. Anem a fer al final, d'acord? Les preguntes que jo us faré ara serà una per cada partit i el que vull és aquest minut d'or que ja fèieu, que ja us l'estàveu fent a sobre de demanar el vot. Doncs sí, a veure com demaneu el vot, però amb una pregunta. CUP, la pregunta per la CUP. Com convenceria vostè algú que no els vol votar perquè els acusa d'eludir responsabilitats en els moments claus i de ser un obstacle? Per exemple, en referència a la votació d'en Jordi Turull com a president. Jo crec que, vaja, sabeu que nosaltres mai demanem el vot, això de demanar el vot no ho fem. Nosaltres intentem presentar el nostre projecte polític i creiem que la gent és prou madura com per triar una opció política. Nosaltres crec que hem demostrat sobradament que estem disposats a governar en l'àmbit municipal i tot i que som molt conscients de que difícilment serem una força hegemònica en unes eleccions del Parlament de Catalunya, pensem que podem ser un espai polític decisiu, i ja ho hem vist també en altres moments en el passat. Un espai polític que respongui i que posi sobre la taula, sobretot, i que prioritzi aquesta resposta a l'emergència que estem vivint i que ho faci virant aquesta centralitat de l'espai polític català cap a l'esquerra i cap a l'independentisme. Nosaltres pensem que ara mateix s'inicia un nou cicle polític molt més enllà d'aquesta legislatura parlamentària, o voldríem, estem aquí perquè s'inicia aquest nou cicle polític, i pensem que nosaltres estem aquí per assumir la responsabilitat que calgui, ja sigui, ja ho hem dit, entrant a govern o fent decantar, diguéssim, aquest govern cap a una banda o cap a l'altra, o construint acords i consensos concrets per la governabilitat, o des de l'oposició o des del carrer. Sabeu que nosaltres no només estem en els espais institucionals, sinó que també estem en les lluites de carrer. Per tant, nosaltres no hem eludit mai la nostra responsabilitat quan se'ns ha permès participar de les decisions. Gràcies, Marta. Hi ha hagut moments que m'he sentit una mica periodista perquè he vist com se sent el periodista que no li contesten la pregunta que fa. És molt trist, això. Esquerra Republicana. Com convenceria algú que no els vol votar perquè els acusa de deixar la porta oberta a fer un govern d'esquerres amb Comuns i CUP per sobre d'un govern independentista? Bé, nosaltres creiem i estem convençuts que el rival a batre aquestes eleccions és el PSC i que som l'únic partit capaç de derrotar el PSC i d'evitar que Illa formi un govern de la mà de Ciutadans i del PP i donant el suport de Vox.
i creiem que el país necessita un govern independentista i d'esquerres, que a més de treballar per la independència i l'amnistia, pugui treballar també per la recuperació econòmica i per construir una Catalunya socialment més justa i amb la igualtat d'oportunitats, i que l'únic capaç de liderar això és Esquerra Republicana. Gràcies. Anem per la pregunta per Junts per Cat. Com convenceria algú que no els vol votar perquè els acusa de prometre's coses que no podran complir, com aixecar la DUI, perquè no depèn només de vostès? Bona pregunta, Diablesa. Escolta, jo ni puc ni vull convèncer ningú. Jo ja prou feina tinc per convèncer a la família. Però vaja, no en tinc ni idea si es podrà aixecar la DUI. Ara, si la pregunta és Junts per Catalunya vol aixecar la DUI? La resposta és sí. A mi m'agradaria aixecar la DUI? La resposta és sí. Serà possible? La resposta és que no ho sé, que depèn de les circumstàncies. Hi ha moltes circumstàncies afegides que poden aconsellar el moment adequat per fer una determinada cosa. Anava a dir jo i les meves circumstàncies, que em deia el filòsof, i anava a dir el filòsof alemany, però em sembla que era l'Ortega i Gasset en aquest cas. Però vaja, és igual. Les circumstàncies ens condicionen totalment i per tant la voluntat ho és? Sí. Quan? No m'atreveixo a dir-ho. També vull repetir, perquè abans ho he insinuat, que més que la DUI el que seria interessant seria arribar a un procés pactat. I per pactar s'hauria de fer un referèndum. Doncs molt bé, fem un referèndum, això no ens espanta. No crec que s'hagi de dir que el referèndum és l'any 25, tan aviat com es pugui, i sempre amb la possibilitat de dir, escolta, i si no ens posem d'acord, tirarem endavant pel nostre compte. Si no podem fer un referèndum acordat, tirarem endavant pel nostre compte. I quan ho farem? Doncs jo crec que s'ha de fer quan tinguem les garanties organitzatives internes, és a dir, que a nivell intern estem preparats, el tema infraestructures o el tema econòmic, etc. Tots aquests temes els hem de tenir preparats, que això és absolutament necessari, i també tenir unes garanties a nivell internacional. I en aquest moment, tirar endavant. Gràcies, Jordi. Tenim la pregunta pel PDeCAT. Com convenceria algú que no els vol votar perquè els acusa de continuar mantenint l'herència d'un partit acusat de corrupció com Convergència i Unió? Bé, doncs jo podria convèncer o senzillament expressar el que som. Som gent que volem governar, governarem bé, som gent que realment hem estat participant d'aquesta estructura d'estat nostre i fent que aquest país anés endavant. Senzillament, confiança plena en la nostra candidata. Necessitem aquesta recuperació econòmica, volem no renunciar a res i, sobretot, volem garantir que el benestar social en aquest moment és clau. Tenim que lluitar per la defensa de les persones i dels nostres ciutadans. No hi ha res més que dir que la nostra candidata sap el que ha de fer, té i creiem en ella fermament amb la seva honestedat i que, per davant de tot, és un gran partit. Gràcies, Rosa. I l'última, la darrera pregunta de l'advocat aquí del Diable, la Diablesa. Com convenceria algú Primàries que no els vol votar perquè els acusa d'haver dividit encara més l'independentisme amb una altra formació? Jo, primer que nosaltres no som un partit, som un moviment, que no sempre m'he oblidat dir-ho durant tota la tarda que portem aquí parlant. Jo no vull convèncer a ningú de res. Jo només li faria una pregunta. Si et sents independentista, si vols una justícia pròpia, si vols una energia pròpia, si vols una millor salut, si vols una millor educació, potser és fundat de primària si encara no t'has donat compte. Moltes gràcies. I no té res més a dir. Moltes gràcies a tots. Gràcies a tots. En Joan ens despedirà l'acte. Sí. Bé, ha sigut un plaer escoltar-vos.
Marta, Adrià, Jordi, Rosa i Josep Maria. I només queda, també gràcies a tots els que ens heu acompanyat, i em queda demanar que tothom vagi a votar, que no quedi cap vot independentista sense posar a les urnes. Aquest és el que nosaltres com a ANC desitgem. Gràcies i bona nit a tothom.